Ja sé què esteu pensant tots, ja ho sé. Esteu pensant, carai, quin tio més alt, quin tio més alt. Quina bona planta que té aquí dalt de l'escenari, Carai, com m'agradaria ser tan alt com ell, Tan alt com ell, jo que soc tan baixet, Oh, quina sort que té de ser tan alt. Doncs sabeu què us dic? Amb la mà al cor. Us dic que ser alt és una merda. Començant pels tòpics, acudits dolents, bromes, Ei, quina alçada fas, tio? Més aviat seria, Ei, quina alçada fas, tio? I jo, a tu què t'importa? Oi que no es pregunta l'edat? Doncs l'alçada tampoc, això és de mala educació, home, t'ho diré. Oi, quan et menges un iogurt, quan s'arriba a la panxa ja està caducat, oi? Renova't una mica els tòpics, que és molt antic aquest. Sigueu més creatius, home, sigueu més creatius. O quan et diuen, ei, tio, amb els copets a l'esquena, quin temps fa per aquí dalt? I jo, què esperes que et digui? A veure, què esperes que et digui? Que aquí dalt fot llamps i trons i neva, i aquí baix fa sol, hi ha un camp d'herba ben maco, què esperes que faci així i em caigui neu del cap? Això esperes que et digui? És que quines preguntes, Però sabeu quin és el meu preferit de tòpic? El que m'agrada més. Sabeu que ja l'espero, que a veure si me'l pregunten, Ei, tio, cada dia ets més alt. Vull dir, pareu-vos a pensar en la frase. Cada dia ets més alt, cada dia. Hòstia, imagina't que cada dia fos més alt. No, ara anem a imaginar-nos. Si cada dia cresqués un centímetre, vale? Posem pel cas. Algun enginyer a la sala? No, de veritat, que a vosaltres, els enginyers, us agrada calcular-ho molt tot. Algun enginyer, algú que tingui calculadora al mòbil. Va, segur que tots teniu calculadora. Va, anem a fer el càlcul. És que ara ho vull saber. T'han preguntat la gent, ara ho vull saber. Va, algun calculador. Va, Gavi, va. Calculadora. Anem a calcular. Cada dia és més alt. Anem a calcular quant mediria, va. Posa un centímetre. Un moment. Tinc una llar. 3 metres 65. Va, que tots de números, va. Vinga, calculadora. Va, multiplica un centímetre per 365. 365 centímetres. Sí, no, 365 dies que té l'any sense comptar els anys de traspàs i aquestes tonteries. Te vas a 365, vale? Sí. Posa per, no sé, compta els anys que des dels 12 fins ara, posa 25. Sí. Per 25 anys. Quan et dona? 9.125 centímetres. Bueno, ara has de passar metres, no? Passem-ho metres, va. No, 10 metres. Més. Divideix Són centímetres. entre 100. 912, 91 metres. 91 metres faria. 92,25 metres. Si cada dia fos més alt, faria... la calculadora. Molt bé. Això jo he dividit per ser allò... Has calculat bé o no? Bueno, comptem que ho ha calculat 91 metres, imagineu-vos. Si ja tinc problemes ara per trobar roba i tot, imagineu-vos 91 metres. Seria, clar, em mirarien així, no em veurien el cap, veurien tot un cos, els núvols allà dalt, una torre Eiffel, no em veurien, Això, doncs mira, la propera vegada que algú pregunti, li diré, mira, si cada dia fos més alt faria 91 metres. Sabeu què faig jo ara també? Com que ja no m'escalnats amb això que em preguntin quan m'adeixo, l'alçada, tal. Jo el que faig ara és aprendre'm l'alçada amb altres unitats que no siguin metres. Així descol·loco la gent. Per exemple, ei, quina alçada fas, tio? 6,56 peus. Es queden per... Els cervells se'ls hi paren. Hòstia, quan és això? Mira, busca-ho, sisplau. 6,56 peus. Hòstia, tal. Bueno, parlant de peus, és l'altre tema. Heu vist quin peu, Heu vist quina llesca. Amb això puc dormir dret, més tòpics. Pots dormir dret, Sí, puc dormir dret, tal, sí, cada nit em poso d'esquella, sí, vale. Quan vas esquiar no et calen esquís, oi? No vaig esquiar perquè no trobo botes del meu número, és veritat. Ai, també m'he pres quin peu faig amb altres unitats. Quin peu fas? Un 14 americà. Un 14? No, sí, americà. Home, però un 31 japonès.
Al final ja em deixen estar, ja no preguntaria segons. Pensareu, hosti, quin tio més antisocial, no? Està com emprenyat amb... Home, porto molts anys aguantant comentaris i no sé què... Quan jo anava a l'escola, i tenia 14 anys, fa bastant, era el més alt de l'escola, ja em veia, era el sostre de l'escola, i em veien de lluny sempre allà, pam, mira't allà, clar, jo no em podia amagar, era el més alt de tots. Sabeu les típiques fotos de classe que fan cada any? Ara, imagineu-vos-ho, d'acord? El fotògraf cada any ja venia, hòstia, em toca la classe de l'Albert, ara com m'ho fotaré, aviam, vinga, plantava el trípode, el tio anava pensant, aviam d'allò. Albert, va, posa't aquí, dret, allà amb una banda, dret, i el tio, aviam, manegant-s'ho, a veure com podia muntar l'esceneta, amb tots els bancs, tota la resta de gent, perquè jo, clar, assegut, massa gros, total, banc, filera de banc, tots els nens asseguts, jo dret, terra, peu dret, una altra filera de bancs, tots els nens asseguts, una altra filera de bancs, tots els nens d'aquest, i encara era més alt jo, sempre, imagineu-vos l'escena, imagineu-vos, clar, tan alt, més petits. Tu jugues a bàsquet, no? Sí, jo jugava a bàsquet, sí. No m'agradava gaire, però bueno, sembla que si ets alt per obligació has de jugar a bàsquet, no? No tens altra alternativa. Has de jugar a bàsquet, doncs vinga, va, jugar a bàsquet. Clar, jo, sí, era bastant bo, però també s'ha de dir que era bastant brut, Era bastant brut. Perquè, esclar, jo, a l'hora d'agafar rebots, de tirar, i així, i tots els baixets se'm penjaven dels braços i no em deixaven agafar la pilota. Total, que jo hi havia un moment que ja m'escalfava i per recordant les paraules, com deia l'entrenador, deia alguna cosa així com que passi el jugador però no passi la pilota, o que passi la pilota i el jugador no, és igual. Jo el cas és que per si de cas agafava tothom qui veia passar, barra-bum, com una barrera de pàrquing, barra-bum, vinga, barra-bum, i ja està, i em quedava ben descansat. No, jo faig cas de l'entrenador que m'ha dit que no, ni la pilota, ni el jugador, ni tal. Jo ara, clar, ja em van fer fora de l'equip, a mi deixeu-me tranquil, jo me'n vaig jo sol al gimnàs, ben tranquil, em poso els meus cascos, perquè la gent no em faci preguntes, escolto música per gent alta, pim, estic allà ben tranquil, a la bici, vaig mirant, a veure la gent, ara me'n vaig a la cinta, tant a l'hidro, tot el gimnàs girat, i vaig mirant a la gent. Ja veig allà arran de miralls, que és tota una zona de miralls, que s'hi posen tota la gent que fa peses, sempre, tots aquests fibrats que van allà, no, bàsicament a fer postureo, no? Estan allà així amb les peses, no sé si hi ha algú d'aquests que va al gimnàs o fa peses. Jo dic el que penso. Allà al gimnàs sempre són dos, s'han d'ajudar un altre, no sé per què, un està allà estirat, mirant-se al mirall tota l'estona, l'altre va cap allà i li agafa les peses, així, no sé què, no sé quantos, no sé quan aixequen, però bueno, crec que poc, però bueno, així, clar, cada setmana hem de canviar els miralls perquè els deixem tots gastats. Jo soc del perfil, a mi no m'emprenyis, jo corro a la meva, tal. Llavors em fa molta gràcia perquè hi ha el típic perfil de persona que va allà a xerrar. Segur que els que van al gimnàs ho heu vist, va allà a xerrar. És el centre social allà al gimnàs. Vaig al gimnàs, sí, ara m'hi trobo un, ara em trobo l'altre, tot són excuses per no fer res, però bueno, pim, en aquesta màquina, ara em prenyo una, de l'altra, pam. Sí que faig exercici, sí, però de llengua. Anar xerrant. Ara, la dutxa no la perdona, És el primer a dutxar-se sempre, no fot res, però és dutxa, per amortitzar el gimnàs. Clar, és que això, també, a la que fas esport i et lesiones, és una putada si ets alt. Perquè és que mai et donen la baixa, sempre et donen l'alta. Mira aquí. Moltes més coses us explicaré. Moltes més coses. Quan busques parella o tens la sort de trobar una parella, a vegades em havia passat que clar, te l'has de buscar alta també, perquè si és molt baixeta, m'han arribat a preguntar si era la meva filla. És veritat. I aquí la meva dona, que és present, que està aquí, i que confirmar que era ella la filla. Sí. Total, que us
deureu preguntar, aquest tio tan alt, sent tan alt, tu has de menjar molt, no? Bueno, per fer anar tota aquesta maquinària has de menjar molt. Sí, hauria de menjar molt. Sí, hauria de menjar molt. Esclar, quan vius amb els pares, normalment les mares fan molt menjar. Jo era així, vivia amb els pares era així. Feliç, ser jove, sense preocupacions, anar menjant. Després, bueno, trobes nòvia, els primers moments vas als restaurants i tal, encara et segueix així, molt feliç. Després et cases, després ets pare, comencen els disgustos, les emprenyades, els nervis, Ai, que maco que és ser pare, Que maco que és. Ai, a veure quan marxa de casa ja el nen. A veure quan marxa de casa, perquè mireu com estic. És que té 2 anys ja, Ostres! Clar, m'he anat a prim amb molt, Tothom m'ho diu, oi, que estàs prim, com és això? Va, no els hi sé explicar, perquè tampoc... Sí, va, no sé què, És que la meva dona, ara que... No escoltis gaire. No escoltaré, em tapo les orelles, vale. És que és vegana. És vegana la meva dona. Jo, sabeu per què crec que es diu dieta vegana? Perquè quan acabes de menjar et ve gana. A més ella, clar, ho fa boníssim, O sigui, cuinera, és una cuinera meravellosa, o sigui, boníssim. Però, esclar, fa poc menjar. Molt bo, Que ella ja en té prou. Ai, com li dius? Que fa poc menjar. Estic amb el nen, veu que li dono el sopar, jo només desitjo que ell no s'ho acabi, perquè quan no s'ho acaba, crac, i sí, s'ho ha acabat tot, sí. Jo, mira, ja em omplert la panxa una mica. I esclar, jo només espero el dia que la meva dona em diu anem a sopar fora, anem a dinar fora, va, anem a dinar fora avui. Jo, bueno, va, per fi, podré menjar una mica. Ostres, on vols anar a dinar, carinyo? Va, on vols anar a dinar? I proposa ella, anem a aquest japonès minimalista que fan sushi. Jo, no, que ja hi vam anar la setmana passada. No, déjala, saps? No, vull menjar cosetes, no, vull atipar. Va, doncs tria tu, carinyo, tria tu. Bueno, podríem anar a aquell bufet lliure. Que està bé, me n'hem parlat molt bé. Bueno, va, anem-hi, va. I jo, sí! Per fi, podré menjar fins a rebentar i no donar explicacions. Total, anem al bufet lliure. Aquí, com al gimnàs, hi ha molts perfils de gent als bufets lliures. Segur que tots hi heu anat i segur que tots, d'alguna manera, us sentireu identificats per una banda o per l'altra. Però esclar, arribem allà, amb el nen, tal, no sé què. Jo ja estic, a veure, mirant tot el que hi ha. I em donen amb tota la tranquil·litat, se'n va cap al començament de la filera de coses, agafa un plat petit, sempre petit, agafa un plat petit, mira una mica el que hi ha, així. Agafa una endívia, un tros de tofu, no sé què, algú agafa vegà, no sé què, o per expand, no sé el que és, agafa una recoseta, i ja està. Cap a la taula, i ja està, ja en té prou. I jo, mentrestant, ja estic allà al començament de la filera, ja tot nerviós, m'ho menjo tot per la vista, tot nerviós, t'agafa una safata, i fa 2 o 3 panes. Coberts, 7 o 8 ganivets i forquilles, de tot i molt, va, tomallons, 3 o 4 gots, va, vinga, més, següent, va, els entrants, vinga, una altra safata, clar, saladilla russa, o no sé què, vinga, 3 o 4 plats que no acaben la safata, o no sé què, jo estic patates, o no sé què, els primers, o la senyora que voldria de primer, tot, posa-m'ho tot, va, tot, perquè això jo els acompanyo, tot, segon, no sé què, total, que vaig
vaig cap a la taula allà, hòstia, què? Pam, has de fer 7 o 8 viatges, que tinc allà a la filera i hi ha tota la gent esperant, i allà, bueno, què? Tinc 7 o 8 safates allà, i la gent per pagar, i dic, ara, què? Pam, vinga, cap a la taula, total. Ajuntem 3 o 4 taules, i la dona encara no ha començat, pam. Jo, quan ho tinc tot, m'assec, mira, m'assec. Crac, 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 totes les banderes. Crac, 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 passen els minuts, crac, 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 passen les hores, crac, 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 la meva dona, bueno, jo me'n vaig cap a casa que haig de dormir el nen, Crac, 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 vaig tancant els llums, crac, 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 anar menjant, fins que, si no em fan fora, no, ja em palmes amb el sopar, hi ha un moment que t'aixeques i fas, sabeu com l'ordinador que fas un guardar como? El cos fa un guardar como, però no hi ha espai al disc dur. Per tant, allò no hi cap, tot el que t'has menjat. Total, vas corrent cap al vàter. Cap al vàter, jo ja, com que ja ho sé, ja vaig preparat, agafo unes botes d'aigua, un casc, em poso allà al vàter, si vessa, és igual, ja vaig amb les botes d'aigua. Si em fot un cop perquè surto disparat, ja vaig amb el casc. Així, gairebé sempre acabo a l'hospital. Gairebé sempre. Clar, mireu encara més inri de la gent alta, que em foten a l'ambulància i no tanca la porta, i em surten les cames. No hi cau a la llitera. És que hasta això, a l'ambulància no hi cau, És que la gent alta tenim bastants problemes dimensionals. El món no està fet per la gent alta. Començant pel mirall de casa, hòstia, mai veus sencer, sempre et talla per aquí, sempre estàs tallat per aquí. O el llit, ha de ser un llit especial, o quan fas coses sempre acabes amb mal d'esquena, sempre ajupit, sempre et dones cops al cap amb les coses, te'n vas al metro i que t'aplom amb la barra, passes de les portes, ja passes així sempre, encara que passes, sempre passes així, això és així. Això és així. Quan vaig amb el cotxe conduint, sembla que no hi hagi ningú conduint i que hi hagi una persona asseguda al seient de darrere, perquè tinc el seient tan enrere que sembla que no hi hagi ningú conduint i jo estigui darrere. Clar, els cinemes, els teatres, si és una estoneta, vale. Perquè, esclar, poses així i escrivem les cames, tal, bueno, mira, ja m'apanyo, saps? Una estona, això, el tren, ara. Quan entres en un avió, és de les pitjors coses que li poden passar a una persona alta. Hores i hores encaixonat, allà en una filera, que ja entres i ja penses, aviam, que ja et planys tu mateix, per favor, fots la maleta allà dalt, has que em trauria les cames, i les posaria dalt també, perquè no saps on posar-les, allà al compartiment. Total, a veure on m'ha tocat, seient 3D, no sé què, ara no sé quan, va, seiem aquí, va. Veus allà el seient, em poso cap aquí, cap allà, obert així, no, calla, que fa rampa, a veure, espera, cap aquí, la cama al passadís, cap allà, i tens els de costat, bueno, va, decideix-te, contra la finestra, l'altre així, l'altre allà, sembla una coreografia, saps? Així, bueno, va, em quedo així, vinga, va. S'enlaira l'avió, més o menys vas aguantant, la dona contra la finestra així, provant, ja, que ja. I llavors veus que el de davant comença a fer així, a veure, comença a mirar. Fot aquest d'aquí. No sé què. Calla. La palanqueta per tirar el seient enrere. I jo, què fots? Un palanquet paralític, no. I el tio allà, saps? I jo, no. Claves les cames així, si no, aquest ara et tira enrere. No. 3 hores aquí o 4 amb el seient enrere, no. I el tio, clar, no pot. Jo amb el genoll clavat allà. I el tio, clar, així, el genoll aguantant, aguanta, el tio va fent així, aguanta, fent així. Un dels dos acabarà malament segur. O li surt el meu genoll per la panxa,
o el genoll em surt per l'esquena. Però un dels dos acabarà malament. Total, que aguanto, la cama desencaixada, i el tio al final fa així i diu: ai, què passa aquí? Clinc, aviso l'hostesa, jo descanso un moment. A veure, senyor, què passa, senyor? No, és que el seient no em va endarrere, no sé què passa amb el seient. Tots miren a mi, i jo estic amb les cames com girades al revés, ja, de punt aquí, jo, no sé. Bueno, senyor, no es preocupi, a la que quedi un seient lliure ja el canviarem. Jo, bueno, per fi, bueno, va. Vaig a dormir una mica, ara, va. A veure, així, agafes el son. Patapam! Oh! Però què ha passat aquí? Oh! L'hostès amb el carret. Cataclang! Senyor, però què és aquest crit? Està bé. No, mira, crido perquè m'avorreixo i em distrec. Però què fa, senyor, amb la cama aquí al passadís? Que no ho sap, que està bloquejant el pas. Vols que la posi la cama? A sobre encara, saps? Fi. Ja veieu la quantitat de problemes que hi ha. Oi que no us ho pensàveu, que ser anal hi haguessin tants problemes, oi que no? Ara us preguntareu, algun avantatge de tenir ser alt, no? Home, algun avantatge de tenir? Sí, algun. Mira, canviar bombetes sense escala, això és el més còmode, és el més agraït, canviar la bombeta, vale, pues així sense escala ja està, i et sents una mica realitzat. Què més? Bueno, agafar les coses dels prestatges de més amunt, també. Carinyo, que no hi arribo, em baixes la cassola? Sí, té. Pam, gràcies, i va, una mica un superheroi, saps? Va, ara que tinc també els meus sogres aquí, també, jo crec, ara hi he caigut, jo crec que em conviden a dinar, només perquè els hi baixi la cassola aquella amb què fan, oi que sí? La plata aquella. La plata, que la teniu a Nadal, la plata, després ja, bueno, ja pots marxar, vale, jo els hi baixo la plata, després els torno a pujar i ja està. Algun avantatge més ja, va, ho reconec, va. Els concerts, quan estàs allà als concerts a peu de pista, a darrere no s'hi posa ningú si ets alt, Tens ben bé 1,5 metres que no hi ha ningú, perquè esclar, tapes, I estàs allà ben ample, I ja està. Quins avantatges més hi ha? Bueno, sí, el tren, que quan estàs assegut penses així, saps allò que a vegades hi ha tot el boc buit i tens un seient a davant i la persona que entra s'hi fot just a davant, oi que molesta a vegades al costat teu, i havent-hi un lloc, doncs als alts això no ens passa, perquè mira, veus? Tires les cames així, allà al tren, no hi ha collons que s'hi posi ningú perquè no hi caben. Després quan marxa faig així i ja està. El meu germà també és molt alt, quasi tant com jo. I quan anem pel carrer, ens diuen les dues torres, mira, vas veient tota la gent, com aquella pel·lícula, vas veient tota la gent que va canviant de vorera, tots intimidats. A vegades que ve la meva dona també amb nosaltres ens diuen la geminada, quan es posa al mig. És que entre alts ens piquem, perquè no estem acostumats a veure gent tan alta com nosaltres, saps? Sempre estem acostumats a mirar avall. I quan de cop en trobes un que fa com tu, ui, què passa aquí? Trobes el aquí dalt i penses, ui, sempre, que ets alt, no? Sempre parlem de, quan que ets alt? Jo critico molt els que pregunten, però entre alts també ens diuen, que ets alt, molt bé, vinga, adéu, no ho coneixes de res, però bueno, adéu. Entre alts, i anem pel carrer, a vegades per l'altra banda amb la meva dona i tal. Hosti, aquell que és alt. Què és més alt, ell o jo? Ell o jo? Home, jo diria que és més alt ell. Ja vas cap allà, dissimuladament o no, t'hi poses allà al costat. Soc més alt jo, ho has vist? L'altre deu pensar, em diu aquí, se'ns pot dir que això vol, que... Bueno, entre alts jo crec que ja ens entenem.
Fins i tot l'altre dia vam anar a la festa major d'allà a la Creu Alta de Sabadell, que hi havia gegants i tal. Hasta em vaig picar amb un gegant. Estava un gegant per allà així, anaven els gegants i tal, i tal. I dic, hosti, aquest gegant, de veritat, hosti, és més alt que jo o no? I ja està, em vaig dir una miqueta així, i no, ja sabeu que és més alt ell. Bueno, vale. Què? Us agradaria ser alts, doncs? Sí, algo més sí. No. He estat a l'alçada d'aquest monòleg. Jo us recomano una cosa. No cresqueu més que no cal. Gràcies.